Diguis tu? Com vulgueu. Vale. Anna, digue'm el teu nom i el càrrec per nosaltres com a informació. Vale. Anna Bagó, soc psicòleg i logopeda i especialista en trastorns de la parla. També soc professora de l'Escola de Patologia de Llenguatge de Sant Pau. Explica'ns com afecta a nivell social i psicològic ser tenir tartamudesa. Bueno, afecta molt, perquè clar, és un trastorn que es dona ja en infància. Aleshores... Perdona, per un moment, Anna, Núria, no vol tocar. Ai, perdó. Ai, ho sento. Ja està, Anna. Sí? Vale, torno a fer la pregunta i ja de passada, si comences i dius tenir tartamudesa afecta molt, si la frase saps. Vale. Sí, no t'ho hagués dit si no hagués... Vale. Com afecta tenir tartamudesa a nivell social i a nivell psicològic? Això és la pregunta. Vale. La tartamudesa afecta molt tant a nivell social com a nivell psicològic, perquè ja és un trastorn que es dona a la infància. Aleshores, el nen, quan està aprenent a parlar i comença a encallar-se o a fer repeticions més del compte, que nosaltres li diem repeticions atípiques, està gravant l'esforç que està dient en el moment de dir la paraula, més la reacció de la persona que l'està escoltant, més la seva pròpia reacció. Aleshores, això es va acumulant i quan arriba la persona adulta porta un bagatge important. A nivell social, a l'hora del seu entorn més immediat, que serà la feina, seran els amics, quina és l'afectació? Ens tenim que remuntar a la infància. Pensem que es dona en el nen petit que això a l'hora de l'adolescència ja repercuteix, perquè quan estan en grups tenen que aprendre a negociar. Ells es queden a vegades sense parlar, acceptant el que diu el grup, sense poder donar l'opinió. Aleshores, això també marca a l'hora de poder triar una carrera, uns estudis, la professió. I evidentment tot això suma i quan arribem a l'adult trobem una persona que socialment i emocionalment pot estar molt inhibida. Quines són les eines que doneu als especialistes en aquests casos? Com els ajudeu? Hi ha diferents tipus de tractament. Hi ha tractaments per nens, hi ha tractaments per adolescents, hi ha tractaments per adults. Que és important triar el tractament més adient a cada persona. Nosaltres podem veure des de fora aquest nen, aquest adult quequeja, tartamudeja, però darrere d'aquest nen, aquest adult, hi ha una personalitat. Aleshores, el tractament l'hem d'adaptar a la personalitat del pacient. És a dir, aquella persona s'ha de trobar de gust. Nosaltres li ensenyem diferents eines i ells van provant i fan servir les que millor li van. No hi ha un únic tractament, sí que hi ha uns mètodes que a nivell europeu i a nivell mundial estem aplicant, però sempre hem de triar el tractament adient per cada persona. Què és la tartamudesa? D'on ve? Com es genera? S'adquireix? Neixes amb ella? La tartamudesa és una disfunció de la parla que té un component, ja se sap, té un component genètic. Hi ha factors emocionals, hi ha factors cognitius i factors socials. Per d'entrada hi ha una base que és genètica. No és hereditària, però sí que hi ha un percentatge en què s'hereda de... No passa res, perquè ho puc tallar, s'hereda una fragilitat a la fluïdesa. Per això és important en nens o persones que hi ha antecedents familiars que tenen que fer de seguir de tractament, si quequegen, clar, si no. Perfecte, doncs perfecte. No pateixis perquè no ens tallant, sí. Vale. Como quieras. Es como un experimento. Mira, lo único que tienes que hacer es la voz que tú estás oyendo, ya llevas muy pegadita a lo que tú estás diciendo. Es decir, el retardo que tú estás escuchando, que no sea muy grande, ¿vale? Y que tu voz, lo que vas diciendo, no vaya por encima de lo que escuchas. ¿Vale? Que haya un cierto espacio pequeño. Sí, que estén pegaditas. Pero yo te pregunto cosas para que no tengas que inventarte nada, ¿va? Y me miras a mí, miras a Belén. A ver, yo te pregunto, pero tú verás a Belén. Porque igual entonces es un poco raro, lo hacemos al revés, Belén. Vale. A ver. Qué gracia, ¿no? Si son momentos así de más tensión, ¿no? Entonces es cuando sale todo. Diguis, no està pendiente. Perfecte. ¿Sí? Com vulguis. Una vez recuperada de tartamudez, ¿qué es lo que más te cuesta ahora?
Pues como he comentado, lo que más me cuesta pues son los momentos que me afectan a mí está mal dicho, pues que me pueden afectar emocionalmente. Sí. Porque, por ejemplo, hoy pues que me han dado esto, pues que una mala noticia, y sí que estoy un poco hoy muy porque bastante nerviosa. ¿Y entonces te cuesta más? Sí. En situaciones de estrés sí que es verdad que me cuesta, y sí sé que esto que me están observando, pues aún más todavía. ¿Te costó mucho el proceso para llegar aquí, que está muy bien? No, porque son hacer unos ejercicios y que no cuesta, son fáciles de hacer. Ahora, que lo complicado es que ponerlos en práctica. Aunque sí que suelto mucha muletilla, como se da ventana y que pues, y no paro de decirlo, pero más o menos si me propongo hablar súper despacio, sí que podría controlar bastante la tartamudez. ¿Y qué recomendarías a alguien que no haya probado nunca un especialista y tenga este tema? Pues que lo haga, porque yo pienso que me puede beneficiar bastante. Aunque no llegue a la fluidez total, pero sí, pues sí que le puede ayudar bastante, pero muchísimo. A mí me lo ha hecho. Lo has hecho muy bien. Sí, lo has hecho muy bien, ¿verdad? Ja, és important aplicar el dia. És important. Sí. Home, però pensa en tots els nens. Et han empatat 5 rots. Que és una manera d'ajudar, no? Perquè si tots anem callant i tal... Però que estan content. Jo crec que sí que ho farem. Algú farem sense tot això. Josep, si pots aixecar-te un moment, vés al... Bueno, fes el que estàs comentant. Que fem la seva feina. Molt bé, sí. Sembla que això de internacional aquesta no sabia un poc. Molt bé, vale, fem la tecla? Sí. Vinga, doncs acabem aquí, perfecte. I a sobre, Aquí des de la sèrie o... Sí, ara t'he extremitat. Vale. Pregunta-li què això. Et dic que preguntis tu perquè se m'enviarà a mi, que és València. Què fan des de l'associació per tractar les situacions de tartamudesa? Com ajuden? Un momentet, la prova de dret. Vale, ja, espera't. No vulguis venir. Un moment, el nom i càrrec. Ens podria dir el teu nom i càrrec, sisplau? Sí, soc en Josep Sant Salvador Castellet i soc el president del CAP, de l'Associació de la Tartamudesa de Catalunya. Molt bé. I quina és la vostra activitat des de l'associació? Què feu? Principalment conscienciar a la societat per la normalització de la tartamudesa, la prevenció infantil en les escoles i els grups d'autoajuda que fem regularment una vegada cada mes pels nostres associats que estan afectats per la tartamudesa. I quin grau, com és l'impacte? Sí, quina és l'afectació de la tartamudesa a Catalunya? Vull estornudo,
Vale. Porque hi ha confiança que si llegues a ser, no sé, el presidente. Quina és l'afectació de tartamuts a Catalunya o de tartamudesa a Catalunya? Un moment, he agafat foco, que estava mirant enfogadet. Sí. L'afectació, com us dic? Bueno, quants n'hi ha? Sí, si n'hi ha molt, si és una cosa que creix, és estable. Vale, això sí. Quants terramots hi ha i quina és l'afectació a Catalunya? Vale, no, digues que feu sindicats des de la... Sí, el nivell d'acceptació, d'afectació... Sí. El més important és que dintre dels grups d'autoajuda, que solen ser unes 10 a 15 persones, és un espai on les persones amb tartamudesa és el primer lloc en tota la seva vida que poden parlar sobre el que els passa, sobre els seus problemes en el dia a dia, ja que la tartamudesa és una cosa que la majoria de les persones afectades no ho han parlat mai amb ningú, ni a casa, ni a la família, ni a la parella. És algú que està encara, com es diu habitualment, dins de l'armari i molts pocs ho exterioritza. És una cosa que es sol amagar, es sol disfressar, perquè no agrada gaire. I com que no agrada gaire a la societat, que perquè no està suficientment informada, amb aquest espai del grup d'autoajuda un pot treure tot el que porta dins i expressar-se lliurement i saber el que pensen altres persones amb tartamudesa, ja que totes les persones que han vingut, totes els grups d'autoajuda, tots han dit és la primera vegada que em trobo amb una persona amb el mateix problema que jo. Josep, tu havies tingut tartamudesa? Sí, jo de petit, fins fa uns 10 anys o així, tartamudejava molt més del que ho estic fent ara. Va ser que jo m'he treballat molt, primer a nivell logopèdic inicialment, però a nivell logopèdic no es sol superar, ja que va associat amb els problemes psicològics i jo m'he estat tractant professionalment i individualment amb altres tècniques que a mi, a la meva persona, m'han anat bé, com ha sigut meditació, relaxació i totes aquestes coses. És tot un conjunt. Moltes gràcies, perfecte. Gràcies. Molt bé, doncs ens que ja estem.